necesitas me llamas, pues no, sí, ofrezco otro. Cada vez, muchísimas gracias, qué emocionante. Sí, sí, es emocionante porque como entrenadora, la verdad es que han sido muchísimos gustos de mucha feina. Vull donar les gràcies perquè ja em sentia premiada, de veritat, a poder formar part d'aquest projecte de l'Open Future. De veritat que és molt necessari per tots els emprenedors i emprenedores tenir un suport tan tècnic com personal, no? Amb el difícil que és, no? De vegades quan comences un projecte, que de vegades et sents tan sol o tan sola i amb tants pocs recursos. Així que dono les gràcies, de veritat, per haver pogut formar part d'aquest projecte. Dono les gràcies de tot cor a tot l'equip tècnic de Tarragona Open Future, a l'Ebre Granyena. Moltíssimes gràcies, de veritat, per estar aquí. Sí, està bé. De veritat, un petó enorme perquè ets una estupendíssima professional, de veritat, no la perdeu. I perquè, vamos, la queremos sí, la TV, Gràcies, Cristina, gràcies, Imma, gràcies a tots els companys i companyes, sou excel·lents, i bueno, el meu projecte, que millorar la competitivitat de les empreses a través també de la millora de la salut i el benestar dels seus treballadors. Fer les persones, les empreses, més humanes. Així que guanyem tots, tant els treballadors com la pròpia empresa, perquè un treballador feliç i saludable acaba sent més productiu. Així que és un bé per tothom. Moltíssimes gràcies de tot cor i a veure, ens veiem espanyats. Doncs bé, procedirem a la lectura del segon exèrcit.